Avui dematí a la Universitat de les Illes Balears s'ha fet un minut de silenci per protestar per la situació actual de la ciència i de la investigació científica a Espanya. Davant l'edifici Mateu Orfila, gairebé un centenar de persones ha fet aquest minut de silenci en senyal de dol per la ciència. També s'ha llegit un manifest que denuncia el problema històric de la investigació que arrossega la societat espanyola, un problema que no és nou i que ara, en temps de crisi econòmica, es veu encara més accentuat. Se ha dicho hartas veces que el problema de España es un problema de cultura. Urge, en efecto, si queremos incorporarnos a los pueblos civilizados, cultivar intensamente los yermos de nuestra tierra y de nuestro cerebro, salvando para la posteridad y enaltecimiento patrios todos los ríos que se pierden en el mar y todos los talentos que se pierden en la ignorancia. Això va ser escrit per Ramon y Cajal, 1922. I avui dematí a la Universitat de les Illes Balears gairebé un centenar de persones s'han guardat un minut de silenci per protestar per la situació actual de la ciència i de la investigació científica a Espanya. També s'ha llegit un manifest que denuncia el problema històric de la investigació que arrossega la societat espanyola, un problema que no és nou i que ara en temps de crisi econòmica es veu encara més accentuat.